La situació a dia d'avui és força, força complicada. És complicada arreu del país, és complicada arreu d'Europa. A Catalunya sembla que podíem haver arribat a una certa estabilització i que potser els casos no aniran augmentant. Sabeu que nosaltres, com a hospital, sempre tenim 2-3 setmanes més que la pressió pot anar augmentant pels casos greus i esperem que hi hagi una estabilització o una petita baixada en les properes 2-3 setmanes. La gran incògnita és si alguna d'aquestes variants, concretament la variant britànica, que és més contagiosa, és igual que tots els altres coronavirus que ens han fastidiat fins ara, però és una mica més contagiosa, acaba proliferant molt. Si prolifera molt vol dir que hi haurà un augment de casos. Per tant, aquesta baixada ens pot anar seguida d'una altra pujada, esperem que més lleu, però no haurem fet net. Aquest és el gran problema, és a dir, hem d'intentar rebaixar al màxim el nombre de casos perquè qualsevol nova pujada no ens torni a portar una situació de saturació. I això només es fa d'una manera, que és treballant bé i tenint en compte que aquesta soca, la britànica, la brasileira, totes aquestes que heu sentit, es transmet igual que la resta de soques. Si portem mascareta, si fem la distància, si fem les coses bé, no ens contagiem. Si ens apleguem, si fem festa, si ens traiem la mascareta i no fem les coses bé, ens contagiem. I aquesta és l'única cosa que podem fer en aquests moments, intentar reduir el nombre de contagis.